una venint. Poseu-vos el peto o que hagi de sortir i anirem per fer els entrenaments, d'acord? 30 minuts d'entrenos, 30-40 minuts. Avui aquesta festa està dedicada a ell. Per què? Perquè ell la va començar, aquesta festa. I com va començar, quan vinguin els personatges que han de venir, ho explicarem. Bueno, bon dia a tots. Res, penso que per tots és, per la gent de la comarca, sobretot és un dia especial. Agrair a tots els pilots que estan aquí. Penso que en Santi, almenys jo vaig conviure molt temps junts amb ell, vam viure moltes coses bones, vam estar voltant pel món corrent amb carreres. Per mi va ser una mica un referent en el món de la moto. Penso que en Santi tenia un caràcter que sempre ajudava a tothom, li agradava molt aquest tipus de curses. Penso que l'última cursa que va córrer de fet va ser aquí fa un parell o tres anys. I res, agraïm-vos el fet d'estar aquí. Estaria bé que aquesta cursa seguís cada any per recordar de la gent que ha fet coses pel motor en aquest país, en aquesta comarca. I res més, espero que disfruteu. Intentarem
tots fer-ho el millor possible, disfrutar d'un bon dia. Fa bon dia, la cursa està superben organitzada i res més. Bon dia a tots i esperem l'any que ve tornar a recordar tots en Santi. Adéu. Gràcies, Nani. Hem entrevistat el primer Nani, perquè aquí en aquesta festa, no, sense... Bé, primer de tot, bon dia a tothom i gràcies per haver vingut a aquesta 12a prova de resistència del moto d'enduro. I res, aquest any, com tots molt bé sabeu, és hem donat el nom de Memorial Santi Piella. Per què? Doncs perquè en Santi va estar des dels principis, doncs en aquesta prova que fem aquí. Jo en aquells moments era una canalla, encara ho soc ara, no? Però llavors ho era més. I res, per desgràcia, doncs, com tots sabeu, l'any passat en Santi ens va deixar. Res, jo recordo molt bé quan anàvem a la seva botiga a buscar recanvi Usbarna, recanvi... Doncs bueno, era on habitualment la gent del poble, els companys, doncs, freqüentàvem, no? I tindré aquest record per sempre. Res, no em voldria allargar-me, voldria passar la paraula a en Ramon... Josep Maria Carrera, on el tenim, Josep? Vaig tindre l'honor d'organitzar les dues últimes proves, amb en Santi, vaig portar el meu carnet a sobre, i tots sabem el que va succeir malauradament. Avui, el petit homenatge de Mocotura i el GES, és recordar-ho per sempre, pensar que ell també voldria estar aquí al capdavant de tothom, quan ens tenia acostumats, tenir un bon record per ell, i sobretot els que tingueu la sort de poder pujar al podi, fer-li una mica d'espai, ja que com campió que era, ell també segur que ell serà allà dalt. Res més, recordarem Santi, fins a sempre. Aviam, jo fa molts anys que estem al món aquest del motor, i gairebé aquí ens coneixem tots, menys els mamallons que hi ha. Aquests podeu dir que no ens coneixen, però bueno, amb anys s'han fet moltes coses. Malauradament hi ha hagut coses que han estat bé, altres no tant, hi ha hagut gent que ara no hi són, i els ho recordarem tota la vida. Penseu una cosa, que totes aquestes curses que estem fent ara per aquí al voltant van ser enllaçades des del seu moment. Potser vaig ser jo el primer que vam començar a unir tots els pobles de Lluçanès, conjuntament sortint des de Barcelona, passant pel Punyanès, Sant Trobari, el riu primer també era un dels destacats pobles que passàvem, Vic, o sigui, ho havíem unit una mica tot, no? I arrel d'això, potser doncs ara estem tots avui aquí reunits, com encara es van fent moltes carreres per aquí. També cal recordar que no són tots aquests motoclubs que s'han fet coses. Hem de pensar que a Manlleu s'han fet més proves d'exhibició, a l'Esquirol, al Vall del Gès, que ja ha parlat el seu president ara, hosteler des de Sant Bartomeu, tot això ha sigut un aprenentatge que es va fer des dels anys 83, 84 i fins ara, no? Va, això són molts dies de coses. I en Santi, que avui se li recordarà la seva estada, ell havia passat per tot aquest... Bueno, potser era el número 1 coneixedor de tota la comarca. I clar, avui no podíem faltar aquí. També vull recordar que amb l'entusiasme s'han fet moltes coses. La resistència ha sigut una de les carreres que potser es van començar des dels amics del motor de Lluçanès ja molt més abans dels anys 80 i encara es continuen fent. I a l'hostal de Lleida recordar una cosa que m'ha dit, que l'os no s'havien fet més les 3 hores. Malauradament vaig plegar jo de fer les 3 hores, però es continuen fent. El que passa que és del nucli de Santa Creu i és d'Olost. Ell potser no hi ha pensat, però ara li he fet pensar. I encara suposo que si tot va bé aquest any es tornaran a fer i aviam, la gent ens anem fent gran, però també tenim idees de poder-ne fer d'altres, però esclar, malauradament també estem passant unes èpoques, suposo que tothom ho sent, que el món no el tenim tan fi com teníem abans. Però amb tot i això, endavant. Jo només tinc a dir que aquesta carrera, a partir d'avui, ja tal com ha dit el president del motoclub Sant Trobar de Riu primer, com l'hostaler, com el del Vall del Gès, com tots els d'aquí, hem de donar tot l'apoi i cada any aquesta carrera ja sigui fidel al memorial, ho podeu dir-ho vosaltres. Santi Piella! Santi Piella! Vinga, merci i endavant! Hola, no sé gaire d'aixecar, però sí que us haig de dir que recordo el Santi des de molt petit, desitjant tenir els 18 anys per poder competir. Estàvem al circuit de Torelló, vam viure experiències molt maques, aprenent, amb unes motos que si les comparéssim ara faríem riure, però sí que va ser una època molt maca i com, bueno, perfecte, amb el Santi, tot collonut. Jo us haig de dir que el Santi jo diria que és el senyor de la moto, perquè era una persona educada, una persona que tenia una paraula per tothom, era una persona que se l'estimaven, es va obrir, com sabeu, un bon camí i va ser sempre amb nosaltres.
Jo penso que el record que tinc ell no us en puc parlar massa perquè era molt jovenet. Llavors jo vaig deixar aquest món i ell va continuar i va arribar on va arribar. Ja us ho dic, l'únic de paraula que us puc dir és que era el senyor de la moto. Ell era un nano collonet. Jo només em queda donar-vos les gràcies i donar-te les gràcies, Xavi, per dir aquestes paraules al senyor de la moto. Tothom li surt una cosa del cor, aquesta del senyor de la moto, penso que estarà sempre recordat com el senyor de la moto i el memorial Sant Ipier de Sant Olària de Riu Primer. Bé, doncs anem per iniciar la carrera. Com és habitual, col·locarem els pilots per ordre de classificació d'entrenos. Començant doncs per el que ha fet el millor temps, on es col·locarà en la millor posició i tot seguit dels altres corredors. Per tant, ja demano a l'organització que es posi a la recta de boxes i anirem col·locant tots els participants, d'acord? Fins ara.